pirates amb un mocador al cap, els pirates amb un ull tapat. Jo crec que el pot petit és precisament un pot on a dintre hi ha música, hi ha teatre, hi ha titelles, hi ha molta energia i jo crec que és la barreja d'aquests 4 components. I així, de manera més formal, doncs, seria una companyia d'espectacles i concerts per públic familiar. Les cançons que fem ja des del principi teníem molt clar que volíem fer cançons que es poguessin escoltar, que poguessis arribar a ballar-la, però alhora que donar un petit missatge. El nostre és a través d'uns personatges i les cançons les fem relacionades amb uns personatges i els hi apliquem una emoció, els hi apliquem un valor, com pot ser la por, com pot ser la vergonya, perquè així el nen se la senti més seva i la portin al seu terreny i jo crec que per això funcionen. No? Sí. Ho has dit molt bé, tot. Això és el rock de la formiga, el ballo de nit i de dia. Una cosa que té el pot és que tots els membres que el formem, tots els músics, lletristes, col·laboradors, som molt diferents i tenim com moltes influències a l'hora de fer les cançons, no? Vull dir que és una miqueta una barreja de tot plegat que ens ajuda a tenir aquesta diversitat musical que tenen les nostres cançons en els discos i no estancar-nos en un sol estil. I també venim una mica de tota aquesta tradició de l'animació infantil d'aquí de Catalunya, des d'en Xesco Boix, però nosaltres hem agafat més ja l'època de l'Àngel Davant, d'en Jordi Tonietti, de la Tresca i la Verdesca, que també són com grans referents, no?, a l'hora de crear música. Doncs el tercer disc, que és aquest de l'Aventura, és un disc per nosaltres molt especial, perquè és com un disc que consolida molt ja el projecte. Vam canviar també una mica la metodologia de gravació, vam voler implicar molt més a tot l'equip, a tots els nostres músics, i va ser una gravació molt intensa i molt... no? Sí, sí. I molt xula, vull dir que va ser una experiència molt guai, i creiem que tot això s'ha pogut plasmar en aquest tercer disc. Volem cantar perquè sou dolços com la mel. Quan parleu tothom escolta, de saviesa en teniu molta. El dia de l'estrena, el dia d'aquí de l'auditori, jo crec que és un dia que recordarem sempre. Volíem fer alguna cosa especial per només la gent que vingués a l'auditori, érem 14 a l'escenari, com et comentava abans, i jo crec que tothom que va venir va comprar l'entrada sense saber què venia a veure i van apostar molt ràpid per nosaltres. Es va emplenar l'auditori a setmanes vista de l'actuació. 2 mesos abans ja estava tot venut. Sí, i això va ser com una empenta supergrossa de dir, nois, endavant amb tot. Sí, va ser superemocionant. Vull dir, jo crec que és... Bueno, no sé, jo crec que potser és el volum més especial i més emocionant que hem fet. I a dia d'avui encara venen famílies i ens diuen buah, el dia de l'auditori, no? I és com, buah, sí, és veritat. Ens vam emocionar. Ens vam emocionar i ens ho diu molta gent i nosaltres també. Ens va emocionar i jo em segueixo emocionant ara si... Tots, jo crec. Si penso en aquest volum. A mi, la meva cançó preferida del disc és... Un moment, que pensi. Bruixos Bruixots. Bruixos Bruixots, sí, és la meva preferida. Una perquè quan la vam fer teníem molt clar que volíem fer aquella cançó en aquest disc, que és una mica deixar de posar etiquetes, deixar de posar estereotips a les persones i trencar aquestes fronteres, aquestes barreres. I jo crec que ho hem fet d'una manera molt maca, molt elegant, i estic supercontent del resultat. I a més va venir en Guillem Roma a fer una col·laboració, i perquè ens agrada moltíssim, i jo crec que per això m'agrada tant aquesta cançó. I jo, va, a veure, jo trio... Jo dic El pirata despistat,
per aquesta cosa musicalera que tinc i que és una cançó que m'agrada molt. És la continuació dels Pirates, que és un dels temes del segon disc que ha triomfat més. I a més aquesta van venir els Amics de les Arts a cantar també, vull dir que és així tota èpica i m'agrada. Van ser els millors pirates que podíem I veure. tant. Jo crec que s'està com tornant a valorar una miqueta més tot el que es fa per nens, diguéssim, o a nivell de públic familiar. I sí, no sé si boom, però sí que hi ha molts grups que ens estem com reafirmant una mica amb el que estem fent i que estem dient ei, que el que es fa per nens doncs, és una cosa també de qualitat i que se li ha de donar valor i se li ha de donar importància tal com es dona als altres grups de música per adults. I també els ajuntaments cada cop estan ajudant també tot això, perquè si abans era un racó de la plaça sense tarima ni sense escenari, sinó fer-ho allà i muntar en aquell racó, ara ja és com, no, l'espectacle familiar ha de ser un pilar principal de la festa major i ho hem de fer a l'escenari gros, igual que toquen els grups de la nit. I jo crec que tant la nostra empenta i la tossuderia de fer les coses d'aquesta manera i la gent que et contracta d'entendre-ho, jo crec que aquesta simbiosi està fent que hi hagi aquesta visibilitat. Tigres i cavalls, hipopòtam i algun gall, tots reunits amb el lleó, buscant una solució. Jo crec que de les coses més maques que passen amb la relació aquesta amb els pares és que t'expliquen intimitats que provoquem nosaltres a casa. Rotllo, l'altre dia va venir una mare, nois, us haig de donar les gràcies perquè el meu fill ha estat ingressat a la UCI i l'única manera perquè li poguessin posar, no sé si eren les injeccions o el medicament o no sé què era posant-li el vídeo o cantant-li la cançó del lleó i pum, es relaxava i es deixava fer. Cavalls, hipopòtam i algun gall, tots reunits amb el lleó, buscant una solució. fa sentir també com superespecials perquè realment els nens ens miren amb una cara de uau, estan aquí, no? Perquè ara som molt els del YouTube, som molt els que sortim a la tele de casa seva per als vídeos que hem fet i això. I de cop és com una nena un dia em va dir ai, però sou de veritat! Jo, home, clar que som de veritat, què et pensaves? No, em pensava que només sortíeu per la tele, saps? I et puc tocar i era com, ostres, que fort, no? Perquè, clar, estan com molt acostumats de que, bueno, això, no? El YouTube és repetició rere repetició, poden veure't 1000 vegades, però veure't en directe, no? És com algú, uah! I és fort, la cara amb la que ens miren, les abraçades que ens fan, l'energia que rebem és molt guai. Molt. Puja el meu coet, anem volant fins a la lluna. Puja el meu coet, anem a qualsevol indret. Que rebem com una estima també dels pares que és molt guai, que són molt còmplices de tot el que fem i que de seguida si demanes alguna cosa per les xarxes o qualsevol cosa hi ha com una resposta de uah, no? Estem aquí, estem amb vosaltres, vull dir que és molt guai. És el drac, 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 és un drac valent, drac, drac, que ajuda la gent, drac, drac, ell no és pas dolent. Soc en drac. Com ens vam conèixer? Doncs ja per començar anàvem a la mateixa escola. Però no ho sabíem. No ho sabíem. Bueno, vull dir que ell és més gran, es nota. Per les canes, així. Ell és més gran i anaves 2 cursos més i per això no ens coneixíem. Sí, anàvem a la mateixa escola i després vam coincidir en un curs de monitors on ella era alumne i jo era el tutor, vull dir que... Era el meu tutor. Sí, és veritat. I després ens vam conèixer així. Ens vam conèixer així i vam descobrir que, bueno, jo ja estava fent teatre i jo li vaig veure un potencial teatrero molt gran, ell també em va dir que feia teatre aquí al Galliner de Girona i, bueno, ens vam fer amics i d'aquí d'una cosa va anar sorgint l'altra i un dia vam crear el Pot Petit. Viatjant per tot el món he après coses de tothom, anant per aquí, per allà, viatjant sense parar. L'any que ve el Pot fa 10 anys i volem fer alguna cosa especial, que encara no es pot dir res, però la volem liar
La volem liar. Volem celebrar els 10 anys com Déu mana i fent-ho gros. És que aguantar 10 anys en el món artístic-cultural d'aquest país... Pensava que deies aguantar-lo 10 anys. No! No, aguantar en el món cultural d'aquest país durant 10 anys és molt difícil, així que ho hem de celebrar i ho hem de celebrar... Com si no hi hagués demà. Per todo lo alto. Un màstil amb una bandera i al mig una gran